Reunió entre l'Ajuntament de Montmeló i el de Montornès per avançar en el projecte del carril bici que connectaria les dues poblacions. La trobada ha tingut lloc en aquest pont, un dels punts que més s'ha d'adaptar perquè circulin les bicicletes. El traçat d'aproximadament 2 quilòmetres sortiria des del consistori montornesenc, passant pel complex esportiu Les Vernedes, creuaria el Gran Vial i el pont fins a arribar a l'estació de Rodalies de Montmeló. El pont és, no és que sigui complicat, el pont és que és car el que s'ha de fer, perquè s'hauria d'ampliar voreres, s'hauria de fer més segur i bueno, doncs per això ens hem quedat aquí, per parlar del pont. Nosaltres una vegada tinguem enllestida la segona fase de la llosa, de manera natural el carril bici hauria d'anar per allà i és la idea que nosaltres tenim des del primer moment, però això encara no sabem quan s'iniciaran les obres, així que de moment passarà, serà un ús compartit cotxe-bicicletes per Santiago Rusiñol fins a arribar a primer de maig. En aquesta reunió s'ha demanat al Consell Comarcal del Vallès Oriental que faci el pressupost de què costaria la redacció del projecte del carril bici, un camí que els tècnics d'ambdós ajuntaments ja han treballat prèviament i on s'ha de garantir la seguretat dels ciclistes, ja que per aquest polígon industrial circulen molts vehicles pesants. Bueno, senyalització horitzontal, o sigui, pintura i després algun tipus de pilones o d'elements separadors, vull dir que quedi delimitadament ben marcat. I després entre el carril, i com comentaves, entre la circulació dels dos carrils de circulació de vehicles i el carril de bicicleta sí que s'intentaria posar una bossa d'aparcament amb bateria. De cara als industrials també, doncs, estem garantint que hi hagin borses d'aparcament de camions, també, sempre garantint la seguretat dels ciclistes. El projecte del futur carril bici també comportaria una millora de la il·luminació en tot el traçat, una mesura que té per objectiu fomentar la mobilitat sostenible entre les dues poblacions baix-vallesanes i alhora facilitar que els treballadors d'aquest polígon industrial es desplacin en bicicleta i en transport públic.